objectius és. Encetem un altre programa, debat, tertúlia i entrevista. Però, per començar, com sempre, els presentarem els dos periodistes que ens acompanyen. Paco Pérez, director de la televisió d'Eivissa i Formentera, bona nit. Molt bona nit, Agustín. Joan Torres, subdirector del periòdico d'Eivissa i Formentera, bona nit. Molt bona nit, Agustín. I avui comptem amb el vicepresident del Govern Balear i conseller d'Economia, Hisenda i Innovació. Senyor Toni Costa, bona nit, benvingut. Molt bona nit i moltes gràcies. Bon viatge de Mallorca que va aquí. Sí, estem viatjant. Perfecte, molt bé. Bé, jo crec que molta gent estarà encantada la vida que ens explique tot el que s'ha acordat, podríem dir, en quant al lloguer segur. En què consisteix tot això i quines avantatges ens pot portar? Bé, en primer lloc, m'agradaria explicar quin és el punt de partida d'aquest programa i d'altres programes que ha posat en marxa el govern de les Illes Balears. A ningú se li escapa que la problemàtica de l'habitatge a les Illes Balears, i molt especialment a Eivissa, és una problemàtica realment alarmant. És, jo diria, sense equivocar-me, que és el problema número 1 que tenim a les Illes Balears, el problema número 1 que tenim a Eivissa. I la veritat és que, sense voler acusar ningú, però la veritat és que durant els darrers 10 anys les polítiques d'habitatge en aquestes illes han estat ausents. Han estat ausents. Vull dir, hi havia un govern anteriorment que en 8 anys va entregar poc més de 300 claus. La política d'habitatge es resumia a una política d'habitatge pública que poc més de 300 claus va ser el que es va poder fer en 8 anys. Clar, aquest govern havia de prendre decisions que poguessin donar resultats en el curt, en el mig i en el llarg termini. I el programa de lloguer segur el que pretén és, entre cometes, que no vendre fum a la gent. No fracassar novament amb un programa d'habitatge. Per tant, el principal objectiu que té el programa de lloguer segur és posar habitatge en règim de lloguer i, per tant, augmentar l'oferta d'habitatge a les Illes Balears i concretament a Eivissa. Com fer-ho? Bueno, pues abordant el que pensam que és el principal problema, que és per què un arrendador, per què un propietari que té un habitatge no el posa en lloguer? Per què el té buit? Per què el té buit? Aquesta és la pregunta que crec que ens hem de formular. I la resposta és, el té buit o perquè va tenir una mala experiència amb un lloguer o perquè no es fia, perquè té por que no li paguin el lloguer, té por que hi hagi desperfectes a la vivenda i, per tant, en fi, si no el posa en lloguer i el té tancat, és senzillament perquè creu que no li convé, perquè té por. Per tant, quina intervenció vol fer el govern amb aquest programa de lloguer segur? Doncs donar seguretat. En primer lloc, donar seguretat als propietaris per tal que accedeixin a cedir durant un temps el seu habitatge, que ara està tancat, cedir-lo a l'administració a canvi d'una garantia molt clara, que és vostè cobrarà segur. I pot estar ben tranquil perquè cada mes, o si vol li podem bestreure una quantitat d'uns anys, si vol li podem bestreure 5 anys de deslloguer, en fi, volem que vostè tingui opcions clares, un sistema d'incentiu clars, que no sigui un engany, que no sigui fum, per tal que els propietaris accedeixin a llogar lliurement, alerta, el matís és important. Algú diu, jo tinc la vivenda tancada i ara el govern m'ofereix aquesta possibilitat, bé, idò, vaig a llogar-lo en el govern, molt bé, amb aquestes condicions. I per altra banda, també no volem vendre fum en els ciutadans i del que es tracta és de dir, bueno, aquesta vivenda que l'administració llogarà, diguem-ne, per 1.000 euros,
El que farà l'administració és rebaixar un 30% i cobrar el diner en el llogater amb una rebaixa un 30%. Per tant, l'administració el que posa és aquest 30%. El cost per l'administració, el diferencial per l'administració és aquest 30%. Però m'apareix molt important posar de manifest una cosa, i és que el que no vol fer el govern és enganyar la gent. Ni enganyant els propietaris, ni enganyant els llogaters. De lo que es tracta és de fer un programa que funcioni. Perquè si deia abans que el govern anterior va entregar 300 claus, poc més de 300 claus, només amb aquest programa la pretensió que té el govern de les Illes Balears és posar 2.000 habitatges, 2.000 vivendes a les Illes Balears a disposició de persones que vulguen llogar i, evidentment, intermediant amb persones que vulguen pisos que tenen ara, o vivendes que tenen ara tancades, buides, les posin en lloguer. Per tant, l'objectiu és aquest. L'objectiu és que funcioni. L'objectiu és no enganyar la gent. L'objectiu no és vendre fum, com humilment crec que ha succeït els darrers 8 anys. Com esperen que reaccioni el mercat? A veure, si tingués potència suficient, si hi hagués efectivament 2.000 habitatges que poguessin col·locar en el mercat i a la vegada amb altres polítiques, diríem, d'incentius, poguéssim treure aquesta pretensió fins a 7.000 habitatges en el mercat de les Illes Balears, jo crec que un cert impacte sobre el preu hi seria. I per altra banda, l'impacte que crec que pot tenir és que, moltes vegades ho hem dit, jo no vull parlar de xifres perquè quan un parla de xifres sempre es pot equivocar, no? Però quantes vivendes hi pot haver-hi buides a Eivissa? No sabem el número. Jo no m'ho vull aventurar a dir un número. El que sí que sabem és que n'hi ha moltes, eh? N'hi ha moltes, eh? De vivendes que o es destinen al lloguer turístic, il·legal, o es tenen buides perquè els propietaris no es fien, tenen por. Per tant, l'objectiu d'aquest programa és treure aquestes vivendes al mercat, que es posin en lloguer. Aquest és l'objectiu. Paco, Juanan. Vicepresident, molt bona nit, moltes gràcies per la seva presència. Partint de la baixa d'aquest titular que ha donat, que no és un titular que es fa tot el món, és el problema número 1 que tenim a les Illes, desgraciadament. Segon apartat, protecció al propietari, correcte, però després, clar, presenten el programa dilluns i s'han alçat veus en contra, que li retraguen, per exemple, consumidors. Diuen que este programa el que farà o pot acabar fent és fomentar l'especulació immobiliària. Avui mateixa, una publicació en portada periòdico d'Eivissa, un informe de Juanan, en Eivissa pràcticament no hi ha lloguers a 1.100 euros, per baix de 1.100 euros. El límit, és el límit de 1.500, el que crida l'atenció és el límit de 1.500 euros de lloguers. A veure, explica-lo per al carrer i per a tots. O el que tenim a explicar, a veure si els telespectadors m'ho entenen. És cert que ara mateix a Eivissa els lloguers estan disparats. I algú potser dirà, 1.500 euros. Bé, realment l'administració no llogarà per 1.500, llogarà per 2.100. Llogarà per 2.100. Però fins i tot en aquests preus, de vegades, en fi, en els preus que a Eivissa... La pretensió és que hi hagi propietaris que tenen una vivenda i a canvi de seguretat i a canvi de garantir-los que rebran, quan se'ls torni la vivenda, la rebin en les mateixes condicions en què la van deixar inicialment, per tant, una seguretat que si hi ha desperfectes se'n farà càrrec a l'administració. A canvi d'aquestes dues coses, dic, seguretat en quant a cobrar de cobrament i seguretat en quant a les desperfectes que hi ha d'haver, hi hagi propietaris que estiguin disposats a dir, bueno, el que s'ha dit a vegades, no? Home, si me donen seguretat, jo ho posaré un poc més baix de preu, a canvi de, no? Bé, això jo crec que hauria de ser un comportament que s'hauria de vislumbrar, no? Hi ha d'haver-hi certs propietaris que diguen, escolta, és que l'administració fins i tot està en disposició de bastreure'm una quantitat de sous a canvi que tingui aquesta vivenda 5 o 7 anys llogada.
I aquesta tranquil·litat que li donarem als propietaris s'ha de traduir en un poc de rebaixa de preu. Per tant, quan es parla d'especulació, de què estem parlant exactament? Especulació de què? Jo ja he dit abans que el que no vol fer aquest govern és vendre fum a gent, ni enganyar en els propietaris. Val? Si a un propietari que pot llogar la seva vivenda ara, avui, per 2.000 euros o per 1.500 euros cada mes, se li diu, com han dit alguns, no, vostè n'hi pagarem 500 d'euros, vostè està enganyant el propietari, perquè no hi ha cap propietari que si la pot llogar per 1.000 o per 1.500, la llogui l'administració per 500, no, a preu tassat. En conseqüència, repeteix, és molt important que quan es facin programes d'aquest tipus siguin programes per no fracassar, sinó tot el contrari, programes que intentin funcionar. I de programes utòpics i de venda de fum ja se n'ha venut massa, en aquesta comunitat autònoma. Vull dir, quan anuncies expropiacions i resulta que, i això va passar en el passat, resulta que són 16 habitatges que finalment expropies a grans tenidors i no sé què. Per cert, una altra cosa, una característica molt important, això no va, ni per fons voltor, ni per grans tenidors, no. Aquest programa va enfocat a petits propietaris, aquell que té un pis o dos i decideix posar... Va per petits propietaris. Ah, per cert, petits propietaris que són els majoritaris. Aquesta gent que diu, no, és que just pareix que aquí tots són grans tenidors. No, no. Aquí, a Eivissa, concretament, la immensíssima majoria de les vivendes que es lloguen són de petits propietaris. Per tant, aquest programa va enfocat en els petits propietaris. Repeteix, d'especulació res. Hi ha uns topes màxims. La pretensió és intentar que puguem llogar amb aquests topes a canvi de seguretat. I de fracassar res, La pretensió és no fracassar. La pretensió és que funcioni. Vull que entendre que el propòsit últim o l'objectiu últim és posar en el mercat una bolsa d'habitatges que no estaven i que faci de palanca perquè baixi tot el mercat. Correcte. Quin impacte pot tenir això en el preu? Ja ho veurem. Però sense cap dubte, menys impacte seria si no ho posessin en marxa. Jo no dic. Els que vengui solucions màgiques en el problema de l'habitatge està enganyant la gent. Això és populisme que he sentit també alguna vegada, no sé si vostès ho han sentit, això de ficar en un tope màxim ja està solucionat. Això és enganyar la gent. Però això ho sap l'immensíssima majoria de ciutadans. Això de, bueno, doncs toparem el preu. Topar no és l'opció, no? No, perquè per això s'explica molt senzill. Suposem que hi ha 10.000 habitatges a Eivissa, molt bé, la xifra, no? 10.000 habitatges a Eivissa en règim de lloguer, a preu ara de mercat. Si vostè li diu, no, vostè l'ha de llogar per la meitat, algú se creu que hi haurà 10.000 habitatges a llogar? No, n'hi haurà 5.000. La meitat, perquè hi haurà molta gent que dirà no, per aquest preu que m'obliguen a cobrar jo no vull llogar. Per tant, se reduirà l'oferta. Això ha passat a nivell internacional. En conseqüència, solucions màgiques no n'hi ha. Jo no dic que això solucioni els problemes d'habitatge a Eivissa. S'haurem de fer moltes més coses. I estem disposats a fer-les. Perquè ja he dit abans que si hi ha un problema realment greu a Eivissa i a les Illes Balears és l'habitatge. Per tant, aquest govern, repeteix, el que no estem disposats a fer és a vendre fum i enganyar la gent. Això no. Hi ha que reconèixer que és un problema greu i mal de solucionar, sobretot en el curt termini. Però hem de començar a fer polítiques d'habitatge serioses, rigoroses i que tinguin resultats. Què tal? Molt bona nit, vicepresident. Per als petits propietaris que vostè parlava, que potser ens han escoltat avui, quan poden començar a oferir en el govern aquests pisos? Quin calendari preveu? Bé, doncs, la pretensió és que a partir de 1 de novembre comencem a posar-ho en marxa. Per tant, hi haurà dos mesos del 2024 que això ja es tira en marxa. Ara bé, és un programa que té continuïtat en el temps. Vull dir, no és una qüestió com passa a vegades, no? Bé, dos mesos s'obri i tal. No, no, això...
té continuïtat en els temps. Si Bavi és el que gestiona aquest programa i, per tant, a partir, la pretensió és que ja en el mes de novembre hi pugui haver-hi propietaris que ho posin en dues administració. I un detall important, que m'apareix important. A veure, l'administració és una mala immobiliària. Jo ho reconec. Alguns diuen, i ara els APIs, els agents de la propietat immobiliària, etc. Ui, Déu meu, això... No, és que els que coneixen realment com funciona el mercat i tenen la capacitat d'intermediar, són els que l'administració els hi confia a través d'un conveni pues que ens ajudin amb aquesta tasca. Una tasca que l'administració no sap fer. O sigui, si va bé, no és una agència de propietat immobiliària en el sentit de que siga, que busqui... No, vull dir, ens recolzam en la iniciativa privada, val? A través de convenis, perquè els que saben fer-ho millor que l'administració, sense cap tipus de dubte, ens puguin ajudar. Deixin canviar de tema, perquè aquesta setmana ha tingut vostè una bona notícia, perquè el Parlament li ha aprovat el sostre de despesa de cara als pressupostos, i m'agradaria que parlés d'aquests comptes. Primer de tot, si ja els té fermats en Vox, o es pot donar alguna sorpresa d'última hora, perquè ja sap com funciona això de la política. Bé, certament, efectivament, hem pogut fer la primera passa per aprovar uns pressupostos a la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. És la primera comunitat autònoma d'un govern en minoria a Espanya, del Partit Popular, que hem iniciat aquest camí, que, si Déu vol, culminarà en l'aprovació dels pressupostos i l'entrada en vigor dia 1 de gener del 2025. Jo, en aquest sentit, ja ho he dit al Parlament, vull reiterar el meu agraïment en els diputats i concretament el grup parlamentari de Vox, que han decidit abstenir-se i, com a conseqüència d'aquest fet, facilitar l'aprovació del sostre de despesa. I ho dic sincerament, jo crec que és una bona notícia que el govern de les Illes Balears i el Parlament de les Illes Balears hagi validat aquest sostre de despesa, perquè aquest sostre de despesa ens permet fer moltes coses. Moltes coses. Més coses del que apareix. Abans de... En fi, de... que intervenguem en aquest programa, parlàvem de, per exemple, aquest sostre de despesa ens permet pagar els complements de difícil i molt difícil cobertura que a Eivissa i a Formentera coneixem bé, no? I els coneixem bé perquè és una novetat d'aquesta legislatura. I a dia d'avui, les residències d'Eivissa es paguen complements de difícil cobertura en els empleats, perquè si no tindríem unes dificultats tremendes. Avui en dia es paguen complements de difícil cobertura en el personal docent, en el personal sanitari. Vull recordar que el Servei d'Oncologia a Eivissa s'ha cobert totes les places, jo crec que podem dir-ho gràcies a que s'han pagat complements addicionals. En fi, aprovar un sostre ens permeten fer inversions, ens permeten, en fi, dur a terme un conjunt de polítiques que jo crec que sense cap dubte són beneficioses per als ciutadans. També vaig tenir l'oportunitat de parlar dies passats amb el vicepresident del Consell d'Eivissa, Mariano Juan, que ell, vostè ja sap que du carreteres i mobilitat, i ell té l'esperança que l'any que ve, en aquestes altures, ja hi hagi nous busos en les noves línies per aquí per la nostra illa. La gent, jo crec que ja ho sap, però clar, el govern balears és que pagues autobusos a Mallorca, en canvi a Eivissa ho pagues Consell d'Eivissa. Això, miris des d'on es miri, és un greuge comparatiu. I ell esperava que des del govern l'apoyassin una mica, perquè clar, ara el dèficit de les línies crec que són 3-4 milions d'euros i si n'entren de noves serà de 13 milions d'euros. Vostès estan disposats a ajudar en Mariano Juan o no? A veure, jo vull dir-ho clarament i li tenc que donar la raó a Mariano Juan i al Consell Insular d'Eivissa i m'explicaré. Quan es va fer el decret de traspàs de la competència de transports en el Consell Insular d'Eivissa, el decret de traspàs preveu, diríem, els sous necessaris per fer, diríem, el manteniment de la competència. Però no preveu noves inversions, no preveu nous serveis.
en matèria de transports. I com és de sobre conegut, aquesta legislatura, el Consell Insular d'Eivissa, si tot va bé, espero que a la major brevetat possible, licitarà un nou contracte, un macrocontracte, no?, de transports a Eivissa, que introduirà més freqüències, autobusos nous de trinca, i això, evidentment, requereix una inversió. De la mateixa manera, i ho has dit bé, Juan, no?, a Mallorca, que té la competència del govern de les Illes Balears, que es va anunciar fa molt poc, no?, pues una inversió addicional de 150 milions d'euros en noves línies de transports a Mallorca i inversions ferroviàries a Mallorca, per això dic que té raó en Mariano Juan, a Eivissa hem de ser-hi. El govern de Illes Balears ha de ser a Eivissa, a Formentera ha de ser el govern de Illes Balears i a Menorca també ha de ser. Perquè aquests tres consells insulars que tenen les competències transferides en matèria de transports no poden quedar enrere. Per tant, la comunitat autònoma hi ha de ser i afegeix, hi serà, quan arribi el moment. Recuperant ahir vostè salvava, comentava abans, primer govern en minoria, acord amb Vox, una abstenció per a traure endavant aquest primer sostre de despeses. Des de la bancada de l'oposició li van retraure abstenció de Vox, però que comptaven en el vot de dos trànsfugues. Sí. Què té que dir? Sí, jo vaig tenir una frase desafortunada en el Parlament i vaig demanar disculpes, perquè efectivament va ser una frase desafortunada i ja ho reconec. Per tant, efectivament. Però en qualsevol cas també vull posar de manifest una cosa, no en ses paraules que ho vaig dir, sí que vull posar de manifest una cosa. El senyor Córdoba és el diputat que representa Formentera i ho és legítimament. Jo vull recordar que el diputat Córdoba, que era i és independent a les llistes de la Unió, és cert, però es va presentar de cap de llista com independent, va guanyar les eleccions a Formentera. I per tant, és el legítim representant de Formentera en el Parlament de les Illes Balears. I el govern de les Illes Balears i el grup parlamentari popular vàrem signar un acord a inici de la legislatura amb el senyor Córdoba de 20 punts que en tot moment el govern de les Illes Balears ha estat i està i estarà disposat a complir. En conseqüència, quan hi va haver les eleccions, els ciutadans de les Illes Balears varen parlar, els eivissencs i els formenterers varen parlar i varen dir el següent. L'Esquerra, 25 diputats, el Partit Popular, 25 diputats, i el diputat Córdoba són 26. Per tant, el PP més el diputat de Formentera suma 26, legítimament i d'acord amb el que varen dir ciutadans de les Illes Balears i concretament els formenterers i els eivissencs, l'Esquerra 25. Per tant, es va aprovar sostre de despesa legítimament amb una majoria que varen triar ciutadans de les Illes Balears i concretament d'Eivissa i Formentera. Abans d'acabar, perquè ens diuen que ens queda poc temps, sí que m'agradaria, com es veu des del govern balear aquest problema que ens ha vingut damunt de l'arribada, sobretot a filla germana de Formentera, de l'arribada de pateres? Com es viu això? Com es pot gestionar? A veure, si abans deia que l'habitatge és un gran problema, segurament el problema número 1 a les Illes Balears i concretament a Eivissa i a Formentera, el problema de la immigració no hi va molt lluny, l'arribada de pasteres a les costes de Formentera i d'Eivissa és una constant. I mentre això va succeint, desafortunadament hi ha un govern d'Espanya que és, recordem-ho, qui té la competència en matèria d'immigració, tenim la sensació que mira cap a una altra banda i poca cosa fa al respecte. Ni es reforcen les fronteres, i recordem que les Illes Balears i concretament Formentera i Eivissa són les illes, són la regió o la part d'Espanya que més pròxima està al nord d'Àfrica, i concretament a Argèlia. Sabem que hi ha una ruta consolidada migratòria des d'Argèlia cap a les Illes Balears, i concretament cap a Formentera i Eivissa especialment, i mentre això succeeix, què fa el govern d'Espanya? Què fa el delegat del govern de les Illes Balears?
Jo crec que la resposta, tots els ciutadans a Sant Vicenç i a Formentera tenim clar que és res. Em sap greu, però és que és així. Però és que al mateix temps, les competències en matèria de tutelatge de menors les tenen els consells insulars. I concretament el Consell Insular de Formentera, jo ara no m'agradaria equivocar-me, però si no record malament, de l'ordre de la meitat dels menors que han arribat a les Illes Balears, menors estrangers, a les Illes Balears, han arribat a Formentera. I això suposa un cost econòmic pel Consell Insular de Formentera brutal. Brutal. En conseqüència, és una qüestió que no es pot mirar cap a una altra banda. Perquè hi ha regions d'Espanya, concretament un arxipèlag que es diu Canàries, on, com a conseqüència de mirar cap a una altra banda durant masses anys, ara té una situació molt difícil. Molt difícil. I el que ha dit moltes vegades la presidenta Provenç de les Illes Balears és que me sap molt de greu, però a les Illes Balears no estan disposats a seguir el mateix camí que Canàries. No estan disposats. I per això hem demanat de forma molt insistent en el govern d'Espanya que actuï. I estan disposats a fer les reclamacions que facin falta en aquest sentit, perquè no podem continuar d'aquesta forma. I això és el que seguirem defensant. I també vull dir-ho clarament. Compartim objectius en aquest sentit en el grup parlamentari de Vox. I estem disposats a arribar a acords en aquest sentit en Vox. Perquè, sent conscients que és un gravíssim problema, no es pot mirar cap a una altra banda. I s'han de fer les peticions en el govern d'Espanya que siguin necessàries perquè actuï. I no us deixi deixar esta setmana de Déu, que és el que no es pot acceptar de cap manera. Pues fins aquí hem arribat. Senyor Toni Costa, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres i ja ho sabeu, eh? Ho tenim tot gravat. Quan me convideu, venc, eh? Juan Antorres, moltíssimes gràcies. Gràcies, Juan. Moltes gràcies. Bona nit. I a tots vostres los emplacem a no res. No res i mig, que tornem a estar aquí en la tertúlia ja, en els representants dels partits polítics. Ens atem ja a la segona part del Bona nit, Pitiuses, d'avui dimecres, i ho farem, com sempre, en els nostres companys dels diferents, els representants dels diferents partits polítics d'aquí d'Eivissa i Formentera. Lourdes Cardona, molt bona nit, del Partit Popular. Molt bona nit. Patricia de les Lleres, de Vox, bona nit. Hola, bona nit. Jan Andrea Dieterlizzi, de Unides Podemos, bona nit i benvingut. Molt bona nit, gràcies. Pilar Costa, del Partit Socialista, bona nit i benvinguda. Bona nit. Bé, si vos pareix, podríem començar en el tema que hem començat precisament en el nostre convidat d'avui, en Toni Costa, el vicepresident del Govern Balear i conseller d'Economia, Hisenda i Innovació. El lloguer, segur. Pilar, com ho valoreu des del Partit Socialista aquest que vol regular, per almenys intentar equilibrar una mica més aquest gros problema que tenim aquí del lloguer? Bé, jo crec que a mesura que vam tenir més informació és un autèntic despropòsit. Jo no sé, no poso en dubte que algú, quan va pensar en la idea, tingués la bona voluntat de que això suposés posar més pisos en el mercat de lloguer i que el preu pogués baixar. Però anem a les dades concretes. En el cas d'Eivissa i de Formentera, el govern preveu que se puguin treure lloguers fins a 2.100 euros, i d'aquestos 2.100, el llogater només en pagaria 1.500. Per tant, la diferència la pagarà el govern de les Illes Balears en el propietari. Clar, i jo he escoltat el senyor Toni Costa parlar durant tota l'entrevista de la seguretat pel propietari, de que se li pagarà en el propietari cada mes, o inclús, el senyor Costa ha dit 5 anys, però se li ha oblidat dir que l'anunci que varen fer dilluns era fins a 7 anys. És a dir, que el govern balear farà de banc en aquells propietaris que així ho demanin per aquests 7 anys, perquè es preveu que se pugui adelantar a 7 anys de renta. Jo això, sincerament, ho trobo un disbarat, perquè suposa
que els altres ciutadans en els nostres impostos, estaràs finançant diguem, aquest plus, aquest adelantament de sous de 7 anys pels propietaris. I la pregunta és, i per què? I a canvi de què? A canvi absolutament de res. L'altra pregunta és, el llogater amb què se'n beneficia de tot això? Perquè jo només he sentit parlar d'una part. I, per altra banda, no és Sibavi qui ho gestionarà. Això tampoc ho ha dit el senyor Costa ni el Partit Popular. Qui gestionarà tot això són les immobiliàries. Les immobiliàries cobraran 1.500 euros, entenc que són pels seus honoraris. Qui pagarà això? En la publicitat que fa el govern diu que el llogater ha de pagar un mes de fiança, fins aquí normal, i un mes de garantia, que pressuposam que és el que anirà a pagar els honoraris de l'immobiliària. Quan ara la llei estatal d'habitatge prohibeix que siguin els llogaters els que paguin aquests honoraris. Per altra banda, i ja per anar abreviant, resulta que com només has de poder utilitzar un 40% dels teus ingressos a pagar la renta d'un habitatge, si s'alloguen habitatges per 2.100 euros, vol dir que aquell llogater ha de cobrar com a mínim 3.600 euros. Algú m'explica quin sou normal, doncs posem un mestre, un profe, un guàrdia civil, un policia local, no té aquests ingressos per pagar aquestes rentes. I ja per últim, un greuge que jo veig comparatiu entre les illes. En el cas d'Eivissa i Formentera, en teoria, com a favor, te diuen aquí, han previst que el lloguer sigui de 2.100 euros màxim. En el cas de Mallorca i de Menorca, de 1.500, 1.600, i el govern financia el 30%. Però clar, al final el llogater paga més d'aquestes rentes a Eivissa i a Formentera que no a Mallorca i a Menorca. Si el govern ha de subvencionar algú, a qui hauria de fer-ho és en el llogater, perquè els ciutadans de totes les illes, els llogaters que van a llogar un habitatge, pagassin el mateix. Perquè si no, només s'acaba beneficiant a una part. Ha sortit tothom en tromba a dir que està en desacord amb aquesta mesura, perquè no es accepta les immobiliàries, que ells legítimament miren pels seus interessos particulars, jo això no ho poso cap dubte, però per això està l'administració, per mirar per els interessos generals. I tothom ha sortit en contra de la mesura, perquè això provocarà una baixada de preus. Que el senyor Costa no s'ha atrevit a dir que la mesura baixi els preus, és que provocarà una pujada de preus. Avui he escoltat, venint cap aquí a l'aeroport, una conversa sobre el tema del lloguer segur. En aquest cas era l'aeroport de Mallorca i li deia un al·lot a l'altre, bé, un home a l'altre, li deia, jo tenc un llogater que me paga menys de 1.500. Me surt a compte tirar-lo fora i a veure si així me puc acollir en aquest programa que m'adelantaran 5 anys de renta. Gerard Andrea, des d'Unides Podemos, com ho veieu? Sí, jo estic bastant d'acord amb la intervenció de Pilar Costa. El vicepresident ha vingut aquí a dir que l'habitatge és el principal problema de les illes i especialment d'Eivissa. Òbviament, això és absolutament cert, però també ha dit que no venia a vendre fum, i el que ha fet és omplir de fum completament aquest estudi de televisió. No? Tot el que ha dit és exclusivament en benefici dels propietaris. No ha dit que són els que menys pateixen, per no dir gens, el problema de l'habitatge. Un propietari que té fins i tot més pisos dels que utilitza per viure és l'últim que té problemes d'habitatge. El problema de l'habitatge el tenen els que no el troben o el poden pagar, els inquilins o inquilins potencials. Ni mitja paraula ha dit sobre això. O sigui, ha vingut aquí a representar probablement un 10-15% de la població, per no dir menys, no? Oblidant-se d'aquells que realment pateixen, que realment se n'han d'anar de la illa, emigrant, com feien els abuelos i bisabuelos fa 50 o 100 anys, perquè no hi havia feina, ara se n'han d'anar perquè no hi ha casa. Hi ha molta feina, però no hi ha casa. No? Fins i tot famílies que han tingut aquí els seus fills i que se n'han d'anar quan li caduca el contracte. No? Ni una paraula. Sensibilitat no és que zero, menys 10. No? També, òbviament, el fet de garantir aquest tipus de lloguer tan elevat pujarà i no baixarà el nivell de preus, perquè els pisos mitjans que encara es llogaven per un preu
acceptable cap propietari davant de la possibilitat de llogar-lo a un preu superior i a més amb una garantia absoluta de l'Estat, o en aquest cas de la comunitat autònoma, doncs no, encara tindrà menys estímul per continuar cobrant menys. No? Tampoc ha dit una cosa gravíssima, que aquests llogaters potencials se'ls demanarà no només un mes de fiança i un mes per avançat, sinó també un aval. Un aval, una cosa que no demanen fins i tot i que està prohibit per llei, per la llei d'habitatge estatal. Un aval d'un pare, d'un banc o d'algú que garanteixi que la solvència d'aquest llogater, no? Que és justament normalment un tema que no tenen, perquè si no probablement es ficarien molt més gustosament en una compra, amb una hipoteca, que en un lloguer, si tinguessin avalistes i tant de mesos adelantats. No? Per tant, jo crec que aquest sistema no només no servirà per res, sinó que serà contraproduent. A més d'això, també ha dit unes quantes coses de forma indirecta sobre la llei d'habitatge estatal, que és la que realment podria baixar els preus i que ridiculitza dient que el que faria seria treure tots els pisos del mercat. Aquesta llei, la comunitat autònoma balear ha decidit no aplicar-la en el seu vessant del tope de preus en zones tensionades, i això és gravíssim, perquè això sí que afecta a moltíssima gent que veuria el seu lloguer rebaixat, però no, com ha dit ell, intentant enganyar els propietaris perquè l'administració li obligarà a llogar el pis per la meitat, perquè els contractes vigents es mantindran iguals. Simplement es tracta de topar els contractes nous i dels grans tenidors. A més, si no ets un gran tenidor i decideixes acceptar el tope de preu, la llei estatal d'habitatge fa que si tu rebaixes un 5% el lloguer al teu inquilí, com a propietari, tindràs un 90% menys d'impostos sobre aquell lloguer. Per tant, pràcticament no pagaràs impostos, i això sí que beneficia el propietari sense damnificar l'inquilí, no? Per tant, aquesta part no vos convenç el tema. Aquesta bancada, diguem que no. A més, han fet servir, perdona, en el seu afany ultracapitalista, el lloguer segur és el nom d'una assegurança, sí, que es fa publicitat contínuament en totes les cadenes i que és una espècie de, vamos, una trampa, no? Òbviament, i han fet servir el mateix nom, cosa que probablement no li farà gaire gràcia en aquesta companyia d'assegurances. Això ho deixem a l'aire, de moment. Yeah. Patricia de las Heras. Pues, bueno, los que acaban de intervenir, si llevan más de 8 años gobernando en Baleares y las políticas de vivienda no han mejorado, al revés, han ido a peor, los precios han subido, la oferta se ha reducido. Entonces esas recetas milagrosas que tienen en la chistera no sé por qué no las sacaron esos 8 años que han estado gobernando. Lo que sí que saben es ahora venir a criticar las medidas que, como muy bien ha dicho Toni, y aquí voy a dar la razón, a ver, milagros es imposible, pero es una intención de poner pues soluciones a corto, medio, largo plazo pues a un problema que es muy grande. Que es muy grande y no se soluciona de la noche a la mañana. Llegados aquí, ¿la vivienda a qué obedece? Pues al mercado de la oferta y la demanda. En Baleares que tenemos un déficit de 15.000 viviendas y hay unas 30.000 cerradas. ¿Por qué hay 30.000 viviendas cerradas? Por la inseguridad jurídica de los propietarios, por la ocupación, por la inquiocupación, por el no cobrar, por los daños que te van a generar en la vivienda. Entonces los propietarios deciden no alquilar esas viviendas. Si se les está intentando asegurar o garantizar que van a percibir esa remuneración, puede que saquen las viviendas al mercado. De otra manera, no sacarán esas viviendas al mercado. Una cosa que se me olvida decir y que no quiero que pase por alto, estas políticas de izquierda lo que han hecho ha sido provocar perjuicios que además está pagando el gobierno de hoy. Una de ellas fue desclasificar un montón de suelo, por tanto sacar un montón de suelo del mercado de la vivienda, que podría haberse construido vivienda, y una de las consecuencias es que hoy están pagando una sentencia de 100 millones de euros por precisamente un terreno afectado por esa desclasificación, que es el de Matías Kuhn. Entonces, lejos de solucionar el problema de la vivienda, incrementar el problema de la vivienda reduciendo la oferta y creando perjuicios económicos en consecuencia.
Otra cosa que se ha comentado es el tema de los precios. Se dice 2.100 euros, para que puedan pagar 2.100 euros tendrían que cobrar 1.600. No, 2.100 euros el máximo. ¿Y esto por qué? ¿Por qué la diferenciación entre zonas? ¿Por qué la diferenciación entre islas? Pues porque la vivienda no vale lo mismo en Formentera, que en Ibiza, que en Mallorca, que en Menorca. Habrá que ajustarse al mercado. Un propietario que viene cobrando según qué renta en una zona, no le puedes exigir que cobre lo mismo que el que está cobrando el de Formentera, por ejemplo, por poner un ejemplo. ¿Por qué? Porque no se ajusta al mercado. Y además es un máximo. Que ni siquiera son 2.100, que serían, después de la bonificación del gobierno, 1.500. Por lo tanto, ya no son 2.100 a lo que como máximo se enfrentaría ese inquilino. Y una cosa que ha dicho Andrea es que esto es en beneficio de los propietarios. Bueno, ¿cuál es la finalidad de esta medida? Sacar viviendas al mercado. ¿Quién tiene las viviendas? Los propietarios, los pequeños propietarios. ¿Cómo conseguimos que esas viviendas salgan al mercado? Pues dándoles seguridad jurídica, que es lo que buscan. ¿Cuál es la seguridad de un propietario? ¿Qué es lo que quiere un propietario cuando saca una vivienda al mercado? Percibir su renta, simplemente. ¿Por qué? Primero, porque es de justicia, porque es una contraprestación con un bien que está sacando. Y segundo, porque como ha dicho Toni Costa, la mayoría de propietarios aquí en Baleares, sobre todo en Ibiza, son pequeños propietarios. Una persona que con el trabajo de toda su vida consiguió comprarse una segunda vivienda para percibir en un futuro esa pensión que no le asegura el gobierno de la nación. Porque aquí no cobraremos pensiones con la demografía en forma de pirámide invertida. Entonces, ese propietario que ha estado trabajando, que ha conseguido comprarse una segunda vivienda, pues que quiere una garantía de poder percibir esa retribución por un bien que ha estado pagando, que incluso sigue pagando a día de hoy con una hipoteca. Y en este sentido, bueno, también echarle parte de culpa al PP, ¿no? Evidentemente yo no estoy en el gobierno y es verdad que llevamos más de un año y el problema de la vivienda sigue siendo el mismo. Han adoptado un decreto de emergencia habitacional, pero no sabemos cuántos locales se han acogido al cambio de uso, cuántos terrenos se han cedido al IBABI. Es decir, no sabemos qué repercusión ha tenido este decreto, que también nos vendían como receta milagrosa. Lo cierto es que llevan más de un año gobernando y no tenemos resultados, no tenemos nada. Lourdes, tenim resultats? Entendrem. Bé, jo crec que el vicepresident, a la seva intervenció, ha estat molt clar en els temes que has posat, que són les problemàtiques que tenim actualment en aquestes illes. Els primers, els de l'habitatge i els de l'immigració. Crec que amb això estaríem tots d'acord, que és els temes que realment ens preocupen, tant, vull pensar, a tots els polítics com en els ciutadans de les nostres illes. En tema d'habitatge, jo crec que estan davant d'un govern molt valent, un govern que està prenent mesures direm novedoses, vale? Perquè venim de 8 anys de polítiques que ara és molt fàcil parlar, és molt fàcil criticar, no?, les mesures que s'estan prenent, però que a fetge d'ara no s'envia pres cap ni una, i jo crec que és molt important ser valents amb aquest punt. Evidentment són fórmules noves, que haurem de veure com encaixen, igual s'hauran d'anar perfilant, però evidentment si ens quedam com estàvem no solucionarem el problema que realment tenim. L'objectiu d'aquestes fórmules noves, quin ha de ser? Pues com ha comentat na Patricia, vull dir, es posant al mercat totes aquestes vivendes que ara mateix estan tancades perquè el propi propietari té una inseguretat jurídica que, a més, la llei estatal d'habitatge no el protegeix, és a dir, sempre són els perjudicats i evidentment, hi ha que aconseguir un equilibri entre el que és el propietari i el que és el llogater, no? I crec que són fórmules que poden dur a que gent que no s'atreveix a posar aquesta vivenda en el mercat li posi, perquè tots sabem que moltes vegades quan tu recuperes una vivenda, el que tu ja has d'invertir per poder-la tornar en si i poder-la recuperar, el propi propietari no és un gran tenedor, com deia Andrea, no? Vull dir, és gent que treballa cada dia i que fa comptes per arribar a final de mes i és un complement per ell, o és una vivenda que la posa de moment doncs, per llavors poder-la deixar als seus fills o on qui vulga, no? Llavors jo crec que això s'ha de tenir molt en compte, vull dir, venim d'una època de 8 anys on les mesures que s'havien plantejat doncs, no varen funcionar, és a dir, es havien de posar 1.000 vivendes que estaven en propietat dels bancs en el mercat, d'aquestes en varen sortir, no sé si són 14 o 16, UBPOs, unes 300. Jo crec que hi ha que ser molt rigorós, hi ha que ser molt seriós i, evidentment, els resultats els aniran bé. Vull dir, com ha dit el vicepresident, no són resultats que es vegin immediatament, són més a mig i llarg termini.
Crec que hi ha una col·laboració total del govern balear en les diferents administracions. De fet, avui mateix, parlant d'Eivissa, s'ha firmat un protocol en l'Ajuntament de Vila que cedeix dos solars per poder construir vivendes de protecció oficial. Però nosaltres també pensant molt en la iniciativa privada, és a dir, creiem que una administració no només ha de fer d'immobiliari, de promotor, sinó que l'empresa privada és molt més àgil de lo que puga ser l'administració. Entonces, a part d'aquest programa de Govern Segur, pues, també hi haurà el programa per construir per lloguer, que anirà de la mà de la propietat privada, i jo crec que és la línia que s'ha de seguir, més que res perquè les fórmules que s'han estat ampliant fins ara no han dat els resultats que tocaven. No és que digues es van ampliar fa un any i no han pogut veure resultats, no, és que en 8 anys la situació cada volta ha anat a pitjor. Entonces, hem de revertir aquesta situació, doncs, amb fórmules noves, no? I veure quins són els resultats, i jo crec que es va en un bon camí. Sí, suposo que és un problema, que és un tronc que té moltes branques diferents i es té que abordar. I llavors també un tema que crec que no s'ha parlat aquí i que hi va vinculat també tot això, és tot el tema del lloguer il·legal. Vull dir, està en una situació de que no es havia fet res, i jo crec que el conseller Solà Divis està fent molt bona feina. De fet, ha creat l'oficina contra l'intrusisme, que fa poc ha nombrat el seu director, que a més tots coneixen, que és una persona que coneix molt bé la problemàtica d'Eivissa, perquè va estar aquí i ve ara mateix d'estar en el Ministeri, i crec que és algo que també que pot ajudar molt, no, a solventar, pues, part d'aquesta problemàtica. Voleu que passem a un altre tema? Tenim un... Bueno, jo tinc un parell de cosetes. Curtet, sí. I així podem parlar tots. Sí, hi ha dos cosetes que m'agradaria afegir, que crec que és important. A veure, en el discurs genèric podem estar d'acord que un propietari té dret a llogar o que té por de llogar per si no li paguen o li tornen el pis malament. Tot això està molt bé, però no estem parlant aquí només d'oferta i demanda i d'iniciativa privada. Aquí és amb el que no podem compartir, perquè si estem parlant d'una emergència habitacional, vol dir que l'administració ha d'intervenir entre aquests privats. Perquè si no, això és la llei de la selva, i ja veiem com funciona. Cada vegada hi ha una demanda més elevada de gent de fora, sobretot europeus, que tenen unes rendes més elevades, i com ells tenen rentes i més sous que nosaltres, fan ofertes més elevades que nosaltres, i els pisos cada volta se venen a un preu més elevat. Quan jo dic que el govern ha decidit fer de banc dels propietaris, vol dir que li poden adelantar 7 anys de les rentes. Sabeu quants de sous és això? 176.000 euros de colp. Me voleu dir això? Què té a veure amb el petit propietari de si li pagaran o no li pagaran? Si realment us preocupa aquesta seguretat, que jo comparteix, anem a trobar fórmules intermitges. Per exemple, un propietari amb un llogater, resulta que el llogater no li paga durant X mesos. Bé, el govern pot garantir que en cas de que no te paguin, perquè ara hem acabat criminalitzant a tota la gent que lloga un pis, que pareix que tots són ocupats, ningú paga, i quan te tornen al pis te'l tornen fet una porqueria. Això és la imatge que heu donat vosaltres, i jo vull pensar que vivim a una Eivissa que és civilitzada, i això són casos excepcionals. Bé, a part d'aquest préstec de 176.000 euros que el govern adelantarà al propietari, si ell vol, qui tria, quines són les condicions per la gent que m'ho escolta? Què he de fer jo, si som propietari o si vull ser un llogater, per anar a una immobiliària i demanar un pis d'aquest programa? Quin benefici li aporten al llogater? Si jo som llogater, me demanen, com molt bé de Jan Andrea, un aval, o sigui, m'han d'anar a la immobiliària amb un avalista. Segon, un mes de fiança. Això és l'únic normal que vaig de tot això. Tercer, els honoraris de la immobiliària, per cert, prohibit per la llei estatal d'habitatge. Si jo som un llogater, és que no es necessiten el govern per aquest programa. Ja me n'hi vaig tot sol. Els he de dur un avalista, segons diu la pàgina web de la conselleria, i a part de pagar honoraris, i a més, una renta de 1.500 euros. Jo, sincerament, no li veig el xollo per allò. Només el veig per aquell que cobrarà de colp 176.000 euros, que li pot suposar, mira, doncs ja tinc l'entrada per un altre pis. Sí, jo volia fer un parell de punts. Patrícia, per exemple, Patrícia, per exemple, ha dit que les polítiques d'esquerra durant 8 anys no han produït cap tipus de millora en aquesta comunitat. A veure, la llei estatal d'habitatge du un any aprovada, un any, quan ja governava aquí la senyora Proens.
sigui, l'antic govern progressista de les Illes Balears no ha tingut mai la possibilitat d'aplicar aquesta llei perquè encara no estava en vigor. De fet, l'única banda on ja s'aplica des de fa uns quants mesos és Catalunya. Ara també s'aplicarà a Astúries i al País Basc, però encara no hi ha, diguem, un historial prou llarg per poder fer balanç, mentre que a Catalunya ja han passat 6 mesos d'aquesta aplicació i el lloguer mitjà a Catalunya ha baixat un 5%. Per què? Perquè els propietaris han vist que si li rebaixen un 5% el lloguer als seus inquilins, s'estalviaran el 90% d'impostos. Per tant, aquesta llei està funcionant en l'única zona on tenim una prova perquè està vigent des de fa prou temps per veure els resultats. No? Després ha dit també, la representant del Partit Popular, que l'única cosa que ha fet el govern progressista és fer 300 habitatges de protecció oficial en la legislatura passada. No? Front a zero que va fer el govern Bauzà. 0,0. I considerant que per fer un habitatge s'ha de primer cedir un terreno per part d'un ajuntament, després fer un projecte... Perdona, terrenys que mai cap ajuntament del Partit Popular sí, que va només cedir. Només s'ha cedit Vila i Sant Josep. Sí. Per tant, 300 front a zero, jo crec que fa una mica de vergonya per part del PP per dir que 300... El vicepresident parlava amb despreci absolut de 300 claus. Com si aquelles, potser, 1.000 persones que tenen una casa ara amb un lloguer que no supera el 30% dels seus ingressos no fossin persones importants, perquè 300 claus significa que 3 o 4 persones viuen a cada una d'aquelles claus, com ha dit el senyor Toni Costa, no? I això sí que és important, perquè són les persones més necessitades de la nostra societat, les més. Lourdes... Bueno, yo solo puntualizaciones. Aquí parece que la solución de la izquierda es el intervencionismo. El intervencionismo, hemos visto precisamente que en Cataluña, yo no sé dónde saca los datos Andrea, según el economista, son que tras copar los alquileres en Cataluña, la oferta se ha reducido un 14%, incluso en Gerona un 21%, y los precios del alquiler han subido un 4,6%. Por lo tanto, el efecto es el contrario. Y luego, Pilar Costa decía que... ¿Qué vienes aquí a decir bulos? No, bulos no, el economista. El economista, si quieres puedes mirar las bases. ¿Cuáles son tus bases? ¿De dónde sacas información? ¿Cuáles son tus bases? ¿Cuáles son tus bases? Cítame alguna, ¿Cuál el público? Generalitat de Catalunya i el Ministeri han donat les dades de que ha baixat a Catalunya entre un 3 i un 5%, que a mi m'assembla poc. Bueno, pues tendremos fuentes distintas. Yo la fuente sí que la puedo decir. De bulos. No, bulos los vuestros. Los mira, bulos los vuestros si se respetan los bulos. Yo estoy citando, una página oficial que es El Economista. Y luego Pilar Costa ha dicho que pagar 7 años de golpe a un propietario de alquiler para garantizar una renta de alquiler seguro costaría 176.000 euros. ¿Cuánto nos ha costado una consecuencia de sus políticas? 100 millones de euros. ¿Sabes cuántos alquileres pagaríamos con esos 100 millones de euros? Pues pagaríamos 7 años de 570 alquileres. Solo con una acción ponen el grito en el cielo por 176.000 euros que pagarían 7 años de alquiler, pero no lo ponen por 100 millones que hay que pagar por consecuencias de sus malas políticas. Pero a ver, esa cosa que tú citas de los 100 millones era para proteger un territorio. La sensibilidad ambiental de Vox, obviamente, es absolutamente inexistente. No, no es cierto. Para proteger un territorio donde se volían hacer habitatge de luxe. Si tú proteges un territorio cumpliendo la ley, no se te condena a pagar 100 millones. Hombre, simplemente seguir los cauces legales. Claro, porque una indemnización. Para proteger un territorio valuoso. Pues que se haga de forma legal, no se hubiera sentenciado. No, simplement volia comentar que jo crec que el vicepresident en cap moment ha dit despectivament que es havien entregat només 300, sinó que el que ell ha dit... 300 claus. Sí, ell el que ha dit és que es varen prometre 5.000
i només se'n van entregar 300. Ojalà en les polítiques d'Esquerra haguessin pogut entregar aquestes 5.000 i haurien reduït part d'aquesta problemàtica. Aquest és el tema. I el que està clar és que les polítiques d'aquests darrers 8 anys no han de resultats. Vull dir, basta veure com està la situació. Entonces, hi ha que aprendre. Jo he respectat quan els altres han intervengut. Crec que és important ser valent i prendre noves fórmules per poder intentar solucionar. Que no tenien la varita màgica, que per supost, però està clar que vosaltres tampoc la teníeu perquè els resultats no han set els que tocaven. Ja, però el PP porta 5 anys governant el Consell sent responsable de la proliferació del lloguer, de lloguer turístic il·legal. I què van fer vostès? Nosaltres vam modificar la llei en el 2018 per poder passar d'un impost, d'una multa ridícula a una multa de fins a 400.000 euros. Només contestem una cosa. Quants de solars va cedir l'Ajuntament de Santa Eulària, els de Sant Joan i els de Sant Antoni la passada legislatura per fer vivenda? Quants de solars? I els altres ajuntaments que també estaven governats per Partit Socialista. No, l'únic que va cedir solars va ser l'Ajuntament de Vila, governat per Rafa Ruiz, que va fer una aposta decidida en tota la dificultat que això suposa. L'únic ajuntament que va cedir solars a Sibavi. I a final de legislatura, Sant Josep. Sant Antoni, Sant Joan i Santa Eulària, 0 solars. Bueno, però això l'estan fent ara. Ara que governen els seus. O sigui, bueno, partidisme fins a l'inverosímil, sobre la pell de la gent. No. Això és la política que fan vostès, no la nostra. Nosaltres estem aquí per solucionar els problemes de Ciutadans i crec, exacte, i crec que ha estat el que han volgut els Ciutadans, vull dir, per això vostès estan a l'oposició i nosaltres estan governant. Han volgut un canvi totalment radical del que s'estava fent fins ara. Però Lourdes, no estan parlant d'això, no estan posant en dubte la legitimitat de qui ha guanyat les eleccions, en aquest cas el Partit Popular, per governar. El que estan posant en dubte és que una de les mesures, en teoria estrella, del problema més greu que té aquesta societat, que se manca d'habitatge, tothom ha sortit en tromba a dir que serà un fiasco. Per què? Us he posat aquesta dada de 176.000 euros que es donarà a un propietari, que si ho multipliquem pels 2.000 pisos que ha dit el senyor Costa que sortiran en el mercat, vol dir que el govern pagarà 352 milions d'euros. Tu saps quant d'habitatge públic podries fer amb aquests sous? I en surts que han pagat de les sentències que hi ha hagut en firmes, de les gestions fetes per les cases, se'n podrien haver fet molts. Sí. Però jo t'estic parlant de sous que se destinaran a habitatge. Ara m'ho pots parlar de terrenys... Jo crec que tots els sous que es destinin a habitatge en la problemàtica que tenim actualment seran benvinguts. Perquè el que hem d'intentar és que totes aquestes vivendes estiguen en el carrer i puguen estar ocupades. Però m'ho pots explicar quin és el sentit que el govern faci de banc fent préstecs, adelantant sous a un propietari durant 7 anys, 176.000 euros? És que jo, de veritat, intent posar-me en aquest costat i és que no m'hi cap. No, clar, és normal, perquè les polítiques que estàveu fent fins ara són totalment contràries a les que nosaltres volem fer. És normal que no ho pugueu entendre. Quins resultats han tingut a fetge en 8 anys de govern d'esquerres? Però me pots parlar de les vostres propostes, que sou els que governen? El que estic dient, s'estan plantejant una sèrie de propostes i de fórmules noves, com és el lloguer segur, com és el programa que es farà de Vull Torrent, una sèrie de mesures... I quina diferència hi ha pels llogaters respecte a el que ja existeix ja? Poder optar a tenir una vivenda on viure, cosa que moltes vegades ara no tenen. Amb una balista pagant 1.500 euros immobiliària... El govern balear assumirà un 30% del preu del que hauria de pagar, que és el qual ell se ho ahorra. Doncs jo crec que és un avanç molt més del que s'havia fet fins ara. Només desig que tingueu raó. Crec que ha quedat bastant clar les diferents postures i la gent el que volem és que se solvent del problema i poder viure en dignitat tota la gent que hem optat per viure aquí a Eivissa i a Formentera i en general a les Balears. Gràcies, Pilar Costa, del Partit Socialista. Ja m'ha arribat al final, ja. Ah, ja està? Ha estat molt animat, ja. No m'ha donat temps, els altres temes. Volia tocar algun altre... Volia tocar algun altre tema, però és que... No m'ha donat temps. No ha tingut temps, ja. Gràcies, eh? I ara, Andrea Dieterlizzi, d'Unidas Podemos. Gràcies i bona nit. Patricia de les Heres, de Vox, gràcies i bona nit. I Lourdes Cardona, del Partit Popular, gràcies i bona nit. Gràcies per convidar-me. I a tots vostès, gràcies, com sempre, per la confiança i per la companyia. Fins una altra. Molt bona nit.